Coneixes una alcaldessa de Dénia, Anna Maria Cringe? Fallera major infantil de Dénia, Paula Bertomeu? President de la Junta Local Fallera de Dénia, Juan Pedro Sánchez? Regidora de Festes, Pepa Sivera? President de la Comissió de Festes de la Mare de Déu, Paco Arnau? Càrrecs dels diferents districtes fallers de la nostra ciutat? Falleres i fallers, amics tots, molt bona nit. Sé que molta gent no esperava sentir la meva veu aquesta nit, però com no despedir-me d'un any tan meravellós com ha sigut el 2010 per a mi? Per a començar, he tingut el plaer de tindre al meu costat, compartint la mateixa experiència que jo, a tres persones meravelloses. Gary Francesc, uns xiquets simpatiquíssims, alegres, carinyosos i, sobretot, uns fallerets dels peus al cap. Per no dir que possiblement són els xiquets més guapos del món. Els desitge el millor, donar-los l'enhorabona per lo bé que ho han fet i demanar-los que, per favor, no m'obliden mai, perquè jo no ho faré. I la tercera persona és Álvaro. A part de ser el meu president, és el meu millor amic. Per això, aquesta experiència sempre serà inoblidable per a nosaltres dos. I qui sap, tal volta d'ací a 10 anys, repetim per commemorar el nostre mandat, no? Álvaro, sé que gran part de que aquest any haya sigut tan especial és per tu, perquè segur que sóc l'única fallera major a la que el seu president li ha acompanyat i li ha aconsellat en l'elecció dels dos trajes. Li ha dissenyat el cos de l'ofrena, que, per cert, va tindre un èxit total. Hem quedat tercers en el concurs de playbacks de la falla Diana imitant a Gris. Ens hem disfressat en diverses festes. Podem dir que hem anat junts a tot i hem disfrutat molt l'un de l'altre. I encara que hem tingut alguna disputa, la veritat és que només me'n recorde de tot el bo. Com diuen en la meua falla, posa un Álvaro en la teua vida. I és que has estat sempre pendent de mi, que estiguera sempre ben guapa i ho tinguera tot al puesto. Però això ja ho feies quan només eres el meu faller. Bo, de tu no vaig a despedir-me. Només volia que la gent sàpiga el bon president que has sigut i el bon amic que eres. Una besadeta molt forta, t'estimo molt. Són els papis dels meus xiquets, unes persones excepcionals, que lluiten moltíssim per la meva falla. Han confiat al 100% d'Àlvaro i de mi, i sobretot ens han ajudat moltíssim. Per tot això i molt més, volia donar-los les gràcies de tot cor. També volia donar-li les gràcies a la meva comissió. Gràcies a ells hem guanyat el primer premi de carrosses infantils, tercer premi de la promoció de Valencià, premi a l'activitat fallera, a l'ofrena. Han fet el monument gran. S'han volcat en totes les festes. En fi, s'han portat com uns campions. I a les meves xiques, elles ja saben qui són. Donar-li les gràcies per haver sigut el meu club de fans tant l'any passat com este. Un beset molt fort. Belén, la veritat és que d'ací no res ja són falles i ja has viscut més de mig any del teu regnat. Tenim la sort de disfrutar-ho juntes en guany. I per això sé molt bé que ho estàs exprimint al màxim. Dir-te que espero que tot et vagi molt bé, que disfrutes fins l'últim moment i que ja saps on estic quan te necessites. Per últim, dir-te que estàs radiant i guapíssima. Un beset. Marisa, no sé si ho estaràs passant millor que el teu any com a fallera major, però sé de molt bona mà que disfrutes com una xiqueta i espero que ho facis fins al final. A Faida i a Sergi, desitjar-los un bon any i que disfruten molt amb la nostra xicalla. L'any que eres fallera major, tens la sort de conèixer moltes persones que estan vivint la mateixa experiència que tu. Una experiència que si no la vius no saps com és i que per a cada persona és d'una manera. Jo he tingut la sort de conèixer a moltes persones, tant l'any passat com este. I per això, des d'ací, vull saludar els càrrecs dels diferents districtes fallers dels anys 2010 i 2011 i dir-los que són tots fantàstics, que em tracten de meravella i que ho he passat genial amb tots ells. I que espero que hagin disfrutat i disfruten del món faller. Un beset i un abraç molt fort. Per últim, he volgut deixar el més important de la meva vida, la meva família i el meu cari. Papà, mamà, sé que encara que no sou molt fallers, vos esforceu molt per ajudar-me en tot el que necessite. Ja siguen dinerets, dies lliures per poder acudir a tots els actes, rebre gent en casa, ja siga per a visites de traje com per a reunions de mares i filles. Per vindre a veure'm als actes per fer-me sentir recolzada. I podria continuar encara més, però no acabaria mai.
donar-vos les gràcies per ser com sou i fer-me com sóc. A les meues ninetes, Ari i Gabi, que són dos solets, donar-los una besadeta molt forta i dir-los que les vull molt, encara que elles ja ho saben. I en general, a tota la meva família, ties, tios, iaios i iaies, donar-los també les gràcies perquè es porten massa bé amb mi i perquè m'apoyen en tot el que faig. Fa 8 anys vaig conèixer un xicó per casualitat i quina va dir-me que a pesar de les circumstàncies acabaríem junts i vivint baix el mateix sostre. Cari, eres l'home de la meva vida. Em fas sentir una persona especial. Sé que donaries la teua vida per mi i que fas tot el que està en la teua mà per a que no em falte de res. Et vull i espero que passi el que passi, mai et separes de mi, perquè encara que tu sempre dius que jo no et vull, saps que sí. I amb locura, que si algo et passara jo no sé què faria, perquè em fas molta falta. Et vull i sempre ho faré. Gràcies per ser el meu exaltador i gràcies també a la meva amiga Laura, que ho van fer tan bé i tan bonico que van aconseguir el premi a la millor exaltació. Un beset per als dos. A tot el públic, donar-li les gràcies i demanar-li perdó si ho he fet molt llarg, però ha sigut un any tan intens que és difícil explicar-lo en quatre línies. Gràcies i molt bona nit. Només em queda afegir que visca Dénia, visca les falles i visca la falla Campanet. Belén, Zaira, ha arribat el moment que pot ser més esperàvol de la nit. Demanem la presència del mantenidor de la nostra fallera major infantil. Upset. She's going off about something that you said. She doesn't get your humor like I do. I'm in the room, it's a typical Tuesday night. I listen to the kind of music she doesn't like. And she'll never know your story. She wears shorts, skirts, I wear t-shirts. She's cheer captain and
a tots. Bona nit, Zaira. Quan ta mare em va dir que fora jo la persona que dedicara les paraules, no estava molt convençuda, però em vaig parar a pensar en tots els moments que he viscut amb tu. Quan vas néixer, em vas reemplaçar. Ja no seria jo la menudeta de la casa. La mare i la meua van pensar que ja era hora de fer-me major i la meua primera responsabilitat va ser tu. Vas tindre que cuidar-te tots els trips, així que res, s'acabaren les vacances. Tant de temps va ser el que vam passar juntes que vas acabar pareixent a mi i si no, que li pregunten a ta mare, que sempre que fas algo que no està bé, et diu, és que eres clava a ta tia Anna. Bé, el temps ha seguit passant i tu també has anat creixent. Vas començar a demanar-me els joguets, els llibres, la roba, fins que un dia em vas demanar els trajes de fallera. I com no, si la xiqueta volia els trajes, els tindria, encara que jo no volguera, ja que era en el meu record de l'any en el que jo trobava la mateixa situació que tu i en aquesta mateixa falla. Però el primer dia que et vas veure vestida em vas sentir orgullosa. Estaves guapíssima i tenien raó, sí que mos pareixia. I ara has després els teus aïllat, com una reineta, però ara la de la falla. I amb els teus trajes, esos que t'han de fer patir els teus pares. I jo així, fent-te l'exaltació, a pesar de que porte tots un mes dient-te que jo no pujava així per res del món. I sí que he pujat, sí, però per tu, per la meua mini jo, com vosaltres mos diguem. Zaira, disfruta d'aquest any, que és màgic i meravellós, t'ho dic per experiència. Que tens a tota la família darrere de tu, compartint les teues alegries i les teues llàgrimes. Així que res, aprofita, que el teu somni ja s'ha fet realitat perquè te'l mereixis. I que encara que aquest any passe, a casa sempre seguiran sent la nostra reineta. Visca les falles i que visca la fallera major infantil de la falla Campaments.